Benvingudes i benvinguts tots a aquesta trobada dels divendres. Ja sabeu que el CDR Eixample organitzava una trobada cada divendres a l'antiga presó de Tarragona. Va durar no sé quantes setmanes, una barbaritat, i ara hem canviat de format i cada mes un CDR diferent anirà organitzant això. Avui ens estrenem els del CDR Centre i hem triat com a tema per parlar avui els sindicats independentistes com a eines de país, de construcció de la República Catalana que tots volem. Per això hem parlat amb els diferents sindicats independentistes, que tenim la COS, l'IAC USTEC, IAC CATAC, els diferents sindicats que estan agrupats dintre l'IAC, però el que els ha anat bé avui i d'ahir, els hi agraïm, és de la intersindical CSC, que ha vingut l'Àngels Massip del Secretariat General de Barcelona, i ens faran una xerradeta. Hola, bona tarda a tothom i a tota dona. Bé, hi ha una cosa molt important. Nosaltres ens pensem que, crec jo, als llocs de treball encara hi ha molta tendència a no moure's dels sindicats tradicionals. Ara comença a haver-hi un canvi. De fet, tot el que ha passat des del 97 ha portat a la gent a veure que no és una cosa tan... És que és molt important, Que és molt important que el sindicat també estigui, els sindicats estiguin per la independència. Penseu que hauria estat molt diferent si l'any 2017, a més de les institucions, a més de la gent al carrer, hi hagués hagut també la força de treball, el teixit productiu. I això no hi va ser. De fet, és potser el que va fallar més en aquell moment. Ara, clar, la cosa s'està intentant de recuperar, a veure si ens en sortim. Jo crec que sí, hi ha una actitud molt positiva de la gent, perquè entenen que els sindicats tradicionals són, al cap i a la fi, el producte de... No és el producte, perquè ja existien abans, però s'han recuperat, diguem-ne, a partir d'un pacte amb el règim derivat del 78, i no han sabut tampoc trobar la via per elaborar uns nous camins fora d'aquest règim. I la prova és que ara, quan la gent ens anem adonant, ja totes les institucions hem començat a treballar en aquest sentit, i la gent, de fet vosaltres en sou un exemple claríssim, no havien tingut mai cap representant i de sobte han guanyat les eleccions la intersindical CSC. Jo no sóc de l'àmbit del teixit productiu, diguem-ne, perquè sóc professor a la universitat, i allà també tenim moltes dificultats. Penseu que els professors, els d'ensenyament secundari, sí, però a la universitat hi ha molts professors que encara no creuen que s'hagin de sindicar, i clar, evidentment ens hem de sindicar, perquè si no ens sindiquem hi ha tota una sèrie de coses que queden completament en mans precisament dels qui de totes les maneres possibles intenten de controlar-ho tot, que és el que estem veient. Per tant, ens hi hem de posar. Això no vol dir que no s'hagin de fer també pressions per altres vies, però el sindicat és fonamental. Aleshores, per tant, si l'independentisme precisament és una impugnació d'aquest règim del 78, doncs és evident que ha de ser també, ha d'articular també tot el que és el teixit laboral, i hi ha d'haver una alternativa sindical independentista, i som nosaltres qui ho decidirem a la llarga, això. De vegades volem les coses molt de pressa, les coses no surten tampoc d'un dia per a l'altre. Jo crec que ara estem en aquest procés que tots estem posats en aquest fer petites coses, anar fent petites coses, que no són tan petites, cada dia. Per exemple, doncs, canviar-nos de companyia de llum, de companyia de gas, de companyia telefònica, sindicar-nos a la intersindical CSC, reunir-nos en CDRs i anar fent totes les activitats que calgui. Potser n'haurem de fer de més importants, però totes són importants, perquè jo sempre explico que en el món, no sé, ara, clar, jo vinc de l'àmbit acadèmic i us ho he de dir en les meves paraules acadèmiques, però és bastant entenedor. En la ciència sempre s'ha
s'ha treballat d'una manera molt lineal fins ara. Ara comencem a veure que les coses no són la suma de coses, la suma de causes, per exemple, no és només la suma dels elements que produeix una cosa conjunta important. No, el que és important, o sigui, el que produeix la suma dels elements fa que no només se sumin, sinó que es creï alguna cosa més que, és més, que va més enllà de la suma, perquè són les sinergies entre els elements creen el que s'anomena emergències, no? Doncs nosaltres estem en un país en què ens hem adonat que ningú comprèn què va passar el dia 1 d'octubre, bueno, els jutges evidentment no ho poden comprendre, però és que a més no ho volen comprendre, però és que és evident que aquell dia no hi va haver una planificació de tot, es van planificar una sèrie de coses, però el que va passar va ser emergent, va ser resultat de la relació entre les persones que hi havia i que tots anàvem amb un objectiu comú. Doncs aquesta filosofia l'hem de tenir present per a no desanimar-nos. Tot el que fem, tot, encara que sigui un granet de sorra, la gota, el gota a gota, les gotes també foraden la pedra, doncs tot el que fem és important i tot produeix no només col·laboracions i no només sinergies, sinó també emergències. Què vol dir? Alguna cosa més enllà del que és la suma de 1 més 1 més 1 més 1. I això en el món de la ciència està absolutament comprovat. Ara ja tenim, treballem molt en tots els àmbits en sistemes complexos. Doncs bé, nosaltres, la societat, són sistemes complexos i hem de tenir molt d'ànim per poder continuar en positiu cap a fent aquest camí. Aquesta és la meva, en fi, no, jo del sindicat, ara què més us he de dir, no? Del sindicat penso que, clar, vull dir, si voleu, bueno, en teniu diversos, però vaja, la intersindical CCC en aquest moment també està creixent molt i també necessitem molta gent que s'impliqui, que pugui anar, per exemple, a fer, explicar coses de la intersindical, i, a més, l'altre aspecte que us he dit, que a mi em sembla que encara és més important, que és aquest de l'optimisme, però no un optimisme sense fer res, no, un optimisme fent, aixecant-nos cada dia amb això al cap. Nosaltres tenim un objectiu i junts l'aconseguirem. Gràcies. Bé, no marxis, Joan, vine cap aquí. Nosaltres explicarem una miqueta la nostra experiència de la creació de la secció sindical dins l'Ajuntament de Tarragona. De tot això fa 4 dies. A la vaga del 21 de febrer, amb el Joan estan fent la vaga, en vam començar a parlar de que no podia ser que dins l'Ajuntament hi havia els mateixos sindicats de sempre, no havia representació de sindicats independentistes, i arran d'una conferència a l'Assemblea, l'endemà ja creàvem la secció sindical. Això us estic parlant del mes de març. Teníem eleccions de 4 dies, al cap de 4 dies a l'Ajuntament, i vam aconseguir ja crear un grup de suport de més de 40 treballadors. Ens presentem el 10 de les eleccions i, sorpresa, sorpresa, la intersindical guanya les eleccions a l'Ajuntament de Tarragona, sent la primera vegada que s'hi presentava. Clar, estem super, super sorpresos, però a més, molt contents perquè hi ha un gran grup de gent a darrere amb posicions de treball, treballant en cada aspecte, i això es veu que dins de l'Ajuntament de Tarragona, que sembla que a vegades manin els que manen, però el suport dels treballadors és un altre. Llavors s'està demostrant bastant que estàvem aturats i potser no havíem d'estar aturats, no? Havíem d'estar movent-nos i lluitant perquè creiem que és interessant. Més tard també vam presentar, a part de les eleccions, els funcionaris, els laborals, els treballadors laborals. Allí no les vam guanyar, però vam assolir 3 representants que també serviran per defensar els drets i tot plegat. Estem treballant d'una manera molt assembleària, que s'ha de dir que l'intersindical ens ha donat llibertat amb això de com ens organitzem nosaltres, i estem fent assemblees amb tots els treballadors que vulguin perquè opinin, demanin, reclamin, tinguin informació i sobretot transparència. Un altre dels aspectes a destacar que també vam voler de bon principi és que no alliberàvem al 100% cap treballador per fugir del prototip de sindicats que hi ha de tota la vida, que s'alliberen i no els veus mai més fins al cap de 4 anys, que et venen a portar un boli perquè els tornis a votar i no fan res més. Nosaltres això no, en aquest aspecte no ens hi trobaran aquí. I animo sobretot a que
tothom cregui la seva secció sindical, amb el sindicat que ho cregueu, independentista, evidentment, però que sembla que no hi hagi aquesta força de treball que parlàvem abans i gent que hi hagi darrere, però sí que hi són. O sigui, el que passa que se'ls ha d'estirar i que surtin i a partir de llavors entre tots aconseguir tirar endavant. Per altra banda, ja hi ha altres ajuntaments que volen crear seccions sindicals, que ja estan dirigint a nosaltres perquè els donem un cop de mà, i el mateix dic, des d'empreses, ajuntaments, entitats, on siguin, nosaltres podem donar un cop de mà, és molt senzill fer la secció sindical i començar a treballar per lluitar pels drets dels treballadors. Si algú té interès, doncs que es posi en contacte amb nosaltres i el podrem ajudar. Jo... Jo perquè... Sé que aquí hi ha companys que són d'altres sindicats independentistes. La intersindical CCC no és l'única ni la més antiga de les centrals sindicals independentistes catalanes, no? Però bueno, és la que ha pogut venir avui i el Xavi i a mi, a veure, ens vam apuntar a la intersindical perquè això va sortir a la vaga del 21 de febrer i a la vaga del 21 de febrer els altres sindicats que sí havien convocat les vagues del 3 d'octubre i del 8 de novembre del 2017, doncs no les van secundar. Bueno, deu haver tots els seus motius, cada sindicat tindrà la seva explicació, però el Xavi i jo que estàvem allí asseguts a l'autopista a l'entrada del port amb centenars de companys d'altres CDRs i d'altres moviments, doncs va ser començar a parlar entre nosaltres, escolta aquí, a veure quin sindicat avui està convocant i està donant la cara i se l'està jugant perquè després ve la patronal i et fot demandes i que si la vaga és política, tots aquests merders, no? Diu, aquest sindicat se l'ha jugat, doncs, més donava la casualitat que al cap d'una setmana, em sembla, l'Assemblea Nacional Catalana aquí a Tarragona havia organitzat una xerrada i havia demanat a gent de l'intersindical que vingués a fer una xerrada i explicar una mica com era el sindicat i com a eina de construcció de la república, i el mateix dia, com que ja havíem fet anar en cor la veu amb gent de l'Ajuntament, el mateix dia érem 15 o 20 persones de l'Ajuntament i vam firmar els papers per crear la secció sindical allí mateix, i l'endemà ho estàvem presentant al Departament de Treball i al cap de 15 dies ens presentàvem unes eleccions i guanyàvem, no? Per què ha anat tot tan ràpid? Jo em sembla que és que l'anàlisi que fa és que hi ha molta gent com els que estem aquí que venim de l'1 d'octubre, ens estem una mica desonflant de que els partits no fan estratègia comuna, de que la repressió és molt forta, en fi, hi ha molts motius per desanimar-se. I la gent, quan veiem que hi ha alguna cosa a fer, com venir els divendres aquí a repartir fulletons, muntar, ara en parlarem, la Fira de Consum Estratègic de demà, petites coses que es poden fer, la gent el que té ganes de fer república, de fer a veure què podem fer cadascú de nosaltres per seguir fent passos cap a la República Catalana. I per això quan vam organitzar la secció sindical, doncs vam començar a dos, la primera reunió amb 15, la segona amb 40 i no para de créixer, perquè et trobes molts companys que tenen ganes de fer alguna cosa, no? I doncs, penseu que una cosa molt important a fer a banda de venir els divendres aquí és parlar amb companys i organitzar-se amb CDRs i amb seccions sindicals també, de la intersindical, del COS, de la IAC, de l'USTEC, cadascú en el seu àmbit. Hi ha diversos sindicats independentistes i avui hem vingut a parlar del nostre. Esperem que un altre dia puguin venir gent d'altres sindicats, també independentistes, a explicar el seu. Afegir un detall que no he comentat abans, però trobo que és significatiu i us vull comentar, és que penseu que érem molt pocs afiliats en tot aquest temps, en un any o així, hem pujat, no ho sé, potser 4.000 o 5.000 afiliats, que és molt, i el sindicalisme aquí majoritari no és l'independentista, com tots sabeu, però en canvi, per exemple, el País Basc sí, el sindicalisme al País Basc és Abertzale, completament, representa més del 60%, aquí no, i aquí, en aquest moment, fins i tot havent pujat molt, que devem ser un, no sé, potser un... Bueno, potser ara un 15%, però d'aquí al 60% hi ha molt per fer encara. A Galícia també, la representació sindical de l'intersindical galega té un 30% de representació, que és més que el doble pràcticament del que tenim nosaltres, té una implantació territorial molt gran, i nosaltres el que estem fent, l'esforç que estem fent ara precisament, és
en aquest sentit d'anar creant nuclis sindicals a totes les poblacions. Vosaltres heu parlat dels ajuntaments, però en tots els àmbits, s'ha d'anar estenent per tot, territorialment per tot arreu, i per això es necessita gent de cadascuna de les poblacions que vulgui muntar la secció sindical. No és una cosa tan complicada, donem suport a tots, i en fi, us animem a que tireu endavant per aquesta via. Gràcies. Canviant de tema, una informació important és que demà, aquí a la Rambla, al tram del Monument als Castells, organitzem l'ANC amb Òmnium Cultural i també els TDRs, que també hi participen, la Fira de Consum Estratègic o de Consum Responsable. Hi ha llocs que surt de les dues maneres. Començarà a les 10 del matí fins a les 2 de la tarda. A més, els TDRs concretament organitzen un vermut republicà. O sigui que, a part de... És molt important que tots els que pugueu vingueu amb un rebut de llum, un rebut del telèfon, un rebut del gas, perquè hi haurà companyies, si us convencen, que podreu fer el canvi de companyia allí mateix. Perquè realment la gent li fa mandra, i avui en dia canviar-se, igual que la gent, hi ha gent que es canvia de telèfon, de companyia de telèfon cada any, per aprofitar ofertes o el que sigui, avui en dia la llum i el gas és igual de fàcil que canviar-se de telèfon. També et poden trucar uns quants dies emprenyant perquè no marxis, com passa amb el telèfon, però res més. El canvi és molt fàcil. Llavors val la pena que, si s'animeu, ja porteu els últims rebuts d'aquest tipus de subministres, passeu per la fira, aneu a veure les paradetes de les diferents companyies que hi haurà, perquè hi haurà de llum, d'electricitat, hi haurà de telefonia, n'hi ha també d'assegurances, que també és un sector molt important que mou molts diners, i hi ha companyies d'assegurances catalanes, i n'hi ha que no ho són, i que per tant també formen part d'aquest boicot de l'IBEX 35 al procés català. Llavors és molt important que tot feu córrer la gent. Aquí hi ha uns fulletons per repartir, agafeu-ne, hi ha cartells també, aquests que hi ha aquí a terra n'hi ha uns quants més, i feu-nos publicitat de que demà, de 10 a 2, hi ha la Fira de Consum Estratègic a la Rambla, al tram del Monument als Castells. Més informacions per aquesta setmana? Per dimecres al tema municipal? Sí? Bé, bona tarda. Una informació per dir d'una manera d'última hora. Com sabeu, el dimecres a les 8 de la tarda està previst una concentració a l'Ajuntament de Tarragona per demanar que els partits facin tot el possible perquè fes saltar d'una vegada Ballesteros. Donada la circumstància de que també és el fi del judici, resulta que a nivell de tot Catalunya s'ha muntat, a nivell de tots els pobles i ciutats, unes concentracions a les 8 de la tarda. Llavors, donada aquesta circumstància que es fa aquí a la Rambla, nosaltres en aquest cas adelantem mitja hora, a les 7 i mitja, la concentració a l'Ajuntament. Esperem que tant un com l'altre hi hagi participació massiva. Gràcies. La gent que està preguntant, a veure, per anar a Estrasburg, sabeu que pel dia 2, que és la Constitució del Parlament Europeu d'obertura de legislatura, s'està convocant una gran manifestació a Estrasburg. D'aquí a Tarragona, els que estem mirant d'organitzar alguna cosa és l'Assemblea Nacional Catalana, però encara estem liats amb la fira i encara no hem pogut concretar res. Sabem que a Reus també estan intentant muntar coses, a Barcelona hi ha una agència de viatges que munta autobusos, en fi, quan sapiguem alguna cosa, a través del Telegram i això, ho farem córrer. Ja sabeu que és el dia 2, és entre setmanes, és una mica complicat per la gent, hi ha gent que ja ha preguntat, gent de l'Ataca, bueno, de l'Ataca d'Oli, que hi volen anar, avui m'ha trucat gent de Torredembarra, que també a veure si organitzem alguna cosa.
Doncs quan sapiguem, esteu atents als canals de Telegram, que correrà informació perquè es pugueu apuntar si finalment es poden muntar autocars. Perquè el tema d'avió està bastant complicat, perquè no hi ha vols directes de Barcelona a Estrasburg. I llavors, clar, si has de muntar un charter, també surt molt car i està la cosa molt, molt complicada. I, bueno, si hi ha algú que tingui alguna informació més, i si no, posem... Acabem amb els segadors. Dimarts fa un any del silenci. Dimarts dia 11. Bueno, veus? Para que ara em torno. Sí. Em diuen els companys del silenci. Sabeu que des de fa... Això, el dimarts, dius? El dimarts dia 11 farà un any que va començar el silenci, aquesta acció no violenta que consisteix en una sentada a davant dels jutjats de Tarragona, que comença cada dia de dilluns a divendres, es fa de 9 del matí a 2 de la tarda, i de 12 a 2:15 es fa mitja hora d'estricte silenci. Els que no hi heu anat, jo us ho recomano, que és com a bastant impressionant estar-se amb un cartell a la mà durant 30 minuts en silenci estricte de cara als jutjats, doncs, bueno, és un acte que està molt bé. Per tant, d'aquí el dimarts és el primer aniversari que es fa això, i en fi, que us conviden a tots a anar-hi. I després el de Madrid, encara s'està fent, des que va començar el judici al Tribunal Suprem, que hi ha un grup de gent de Tarragona que es mobilitza davant del Tribunal Suprem a Madrid, i s'estaran fins a l'últim dia, que segurament serà dimarts o dimecres vinent. Vinga, Catalunya! Viva! Visca la República! Viva!